molt graciós. Això ho estic gravant per la posteritat. Espera, que ara apareixerà per aquí. Arriba, que arriba. Que xulo. La cuestión de la fotografía, después pues de haber visto innumerables fotografías, consideramos que esta justamente pues venía un poco a trasladar esa idea de la movilización en las calles. En las calles, y justamente el 600, ¿no? como hablaba Unai, como este símbolo de este desarrollismo. Si miramos los libros de texto hoy en día, vemos clarísimamente que el franquismo en los años 60 era desarrollismo, ¿no? Y el símbolo era pues justamente el 600, acompañado de turismo, etcétera. Por tanto, ya que teníamos un 600, considerábamos que era un buen símbolo para comenzar esta exposición, también un poco como un contraste, ¿eh? El contraste de la movilización de fondo con este símbolo que era el 600, pues en primer plano. Por otra parte, querría comentar la cuestión del título, Generación Stop. Quan vam començar a investigar, vam veure que no podíem parlar d'una sola generació. En la seva majoria és cert que eren joves, però hi havia que no. Aleshores, posar un singular creiem que era invisibilitzar també una part de tot aquest moviment antifranquista que contemplava doncs, persones d'unes edats extraordinàriament diverses. Una altra cosa que jo voldria destacar abans de començar ha sigut la preocupació que hem tingut, i suposo que jo també com a historiadora de gènere és algo que tenia com molt clar, no? La visibilització de les dones que doncs, en moltes ocasions passen com a part del col·lectiu, però bueno, no? De manera una mica com por debajo. ¿Vale? Després, ara entrem al passadís, que jo crec que potser és una mica complicat parar-nos, però en tot cas pretén ser amb aquestes imatges una mica un túnel del temps que acaba entrant en aquesta galeria on trobarem tot un recorregut traçat i un relat molt clar. Així que anem cap a dins. Aquest és el plafó d'inici, el plafó de context que, evidentment, per rigor, doncs, havia d'aparèixer. Jo crec que aquí el que jo més destacaria crec que són la qüestió dels gràfics, no? Que a les persones doncs, que poden venir sense conèixer aparentment molta part de tota aquesta història poden fer-se una idea amb la qüestió dels números. I una altra cosa que va ser interessant era la qüestió de les fotografies, no? Hem perseguit molt aquesta idea de poder transmetre la història des de baix, no? El concepte d'història des de baix, que és un concepte que crec que en aquest cas ve molt bé, no? Aleshores, per tant, doncs, per exemple, Raimon, el concert a Madrid, a la universitat, de nou doncs, una manifestació al 76, i una mica també identificar aquestes generacions top, no? El Guateque, també hi havia això, no? També era part d'aquesta quotidianitat que nosaltres pretenem explicar. Com veieu, hi han dos blocs clarament diferenciats pels colors, color blanc, color negre. Això, com deia, dialoguem molt amb l'espai, o és el que hem intentat constantment, no? El diàleg amb l'espai. En aquesta primera cel·la trobeu un breu recorregut pel moviment obrer. Són importants també els objectes que hem pogut plantejar i que hem pogut posar en aquestes cel·les, com són, per exemple, les taquilles reals de la fàbrica SEAT de Barcelona, una fàbrica que apareix de manera recurrent dins d'aquesta cel·la. De fons, a més, també escoltareu el so d'una manifestació real, que una mica doncs, situa en tot aquest moviment obrer les seves accions col·lectives, la lluita, al plafó apareix la lluita per desfer o per infiltrar-se en aquell sindicat vertical i com això doncs és part identificativa de tot aquest moviment obrer dels 60 i 70. Per altra banda, hi ha diverses sentències a moltes de les cel·les, sentències del top, sentències reals del top. La següent cel·la pretén representar el moviment universitari, una mica reconeixent la complicació de transmetre aquesta vasta realitat. Ens vam centrar bàsicament en la qüestió de la caputxinada,
moment clau en el moviment universitari aquí a Barcelona i a Catalunya, i una mica explicar quin ha estat o quina va estar la repressió sobre aquest moviment universitari, sobretot la qüestió de la caputxinada. La idea a tots els plafons era que el plafó gran expliqués aquesta acció col·lectiva o totes les accions col·lectives que vam considerar que eren representatives, i al plafó petit veureu la repressió, com es va exercir aquesta repressió per part del règim cap al moviment en qüestió. I una biblioteca real, exacte. Cedit, llibres reals del moment cedits per expressos i expreses. Mira. Varios. De varias fuentes, pero son auténticos de la época. Aparte de Lenin y de todos. Claro. Suburbio. Este era muy clásico, ¿eh? El de la historia de España. Cuarta galería. Pero había otros que no se podían tener legalmente. La següent cel·la és la del moviment veïnal. Molt interessant del moviment veïnal, l'entrevista que es reprodueix en àudio de Maruja Ruiz, on explica el que ella li deia el rapto de l'autobús. Tenim sobre la taula, gràcies al 47, tota la qüestió del moviment veïnal, i creiem que pel fet d'estar convivint, no, amb tot aquest debat públic i tota la qüestió que, com dic, s'ha posat sobre la taula, era interessant també doncs, explicar que van haver altres sequestros, no? I en aquest cas doncs, que una dona va raptar un autobús. En el seu cas ella no conduïa, evidentment, ella va anar al conductor i li va dir: mire, senyor, esto está raptado, yo le firmo lo que usted quiera, pero esto está raptado, y esto va a llegar hasta, diria que era Roquetes. Sí. ¿Vale? I de nou, doncs, aquí el Gerard, que ha estat la persona, l'altre comissari, el que ha elaborat aquesta cel·la, doncs parla. Jo crec que aquesta carta real d'una nena explica molt bé del que parlarà, no? Totes aquestes lluites per qüestions tan bàsiques com era el clavegueram, com era la qüestió doncs, de l'asfalt de carrers, de semàfors, d'enllumenat públic, no? I com això doncs, també intentava dignificar la vida d'aquestes persones que eren molt vulnerables. A Veïnal hi ha una vietnamita, que de nou era autèntica, amb un cliché autèntic també, sí. Que de nou doncs, era una d'aquestes màquines que s'utilitzaven per poder imprimir en sèrie aquestes octavetes que, com heu vist, doncs, apareixen recurrentment en els plafons perquè doncs, és un dels materials més característics del moment. En el 1969, claro, yo estuve aquí detenido el 1 de mayo en Terrassa, pero resulta que estuve con compañeros de Torrebaró, porque en 1969 la juventud comunista, las juventudes del SUC, ya estaban organizadas en Torrebaró. Entonces yo me fui a mi archivo cuando vi la película y digo, sí, pues es que estuve con, lo tengo escrito, con gente de la juventud comunista en la galería de menores con los jóvenes de Torrebaró. Estamos explicando una historia del año 78, pero resulta que en el año 69 ya estaba organizado Comisiones Obreras, el SUC, la juventud comunista en Torrebaró. Importante. Son pequeños detalles. De fet, hi ha una foto, una reproducció de la foto que Manolo Vital es va fer, ara no cauré en l'any, clavant una bandera comunista a Torre Baró, a la torre. I hi ha una sentència, si fullegeu la sentència es veu, que l'acusen justament d'això, i una altra sentència, ja en va tenir dos, una altra sentència on diria que era per repartir octavetes contra el règim justament allà a Torre Baró. Vull dir que Manolo Vital viene de otro. Aquesta cel·la està dedicada a capellans i moviments cristians de base. Evidentment també van tenir una rellevància cabdal en tota aquesta construcció i per tant creiem que era necessari a l'explicar la cessió d'espais religiosos per les assemblees. Bon exemple és la reunió de comissions obreres a l'església de Sant Medí, entre d'altres, que es van donar durant tot aquest període, i la construcció també de l'alternativa democràtica a través d'aquests moviments cristians de base, com la OAC, el JOC, etc. Val? La foto és d'una assemblea. Sí, la foto és d'una assemblea. Tenla. Sí, no, esta és una altra cosa. Esto significa que quan vas a servir el servo,
la que teníem a Comissions, sí. I de la, de la, quan el 50enari de, sí, de Comissions, a l'exposició que vam fer hi havia aquesta foto. Quan va? No, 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 Cornellà no. Sant Miquel no. Sí, aquesta és el tracte, la construcció de l'Assemblea de Catalunya, els seus precedents i què simbolitza l'Assemblea de Catalunya posteriorment. Com a objecte teniu una bandera que és una reproducció de les banderes i lemes que portaven en aquelles manifestacions per l'amnistia del 77, llibertat, amnistia, estatut d'autonomia. I teniu, per començar, la legislació sota la que elles vivien, no? Per tant, l'organització pren sentit dins de la cel·la quan es veu aquest plafó d'entrada. Creiem que era molt important el fet de visibilitzar també, tot i que potser no jutjades directament i per aquests fets pel Tribunal d'Ordre Públic, però en tot cas el moviment feminista, en aquest, sobretot en aquest 76, havent-se anat forjant molt poquet a poquet des de les bases, no, arriba en aquest moment de les Jornades Catalanes de la Dona. I això creiem que ho havíem de representar en aquesta exposició com part d'aquests col·lectius. En aquesta disposem d'un audiovisual on les pròpies dones expliquen les seves vivències a les Jornades Catalanes de la Dona, què és el que van debatre, a quines conclusions van arribar, com es van sentir, no? El fet que de cop 4.000 dones estaven al Paranimf de la UB, doncs realment va ser un moment clau per a aquest moviment feminista del 70 que forma part també d'aquest antifranquisme. Que creiem important de destacar era el moviment lesbià, gay i transexual d'aquests anys 70. Aquesta cel·la és molt característica i crec que de nou he d'agrair a Palo Santo que pogués dur a terme les nostres idees, en aquest cas la idea d'en Gerard, que aparentment era un poc loca, i de cop... I d'en Jordi Petit, exacte, que ha sigut el seu assessor personal. Aquí hi ha la reproducció del bar Daniels. El bar Daniels era el bar on les lesbianes s'ajuntaven sabent que era un espai segur, que era un espai on totes eren conegudes i hi havia una llum vermella. Quan algú picava el Daniel s'encenia aquesta llum vermella. Totes es posaven al seu lloc i deixaven entrar a la persona que en el cas dels homes només deixaven a l'inspector de policia. I a l'inspector de policia, evidentment, li feien veure que allò era un bar de senyorites que s'ajuntaven per parlar de coses pròpies de su sexo. Aleshores, creiem que era important perquè totes elles hi parlen i tornen molt a la idea del Daniels. Tenim fotografies de Colita, en aquest cas és la Llei de Vagos y Maleantes, que reconeix la qüestió de l'homosexualitat. Hi ha molts recursos, ja ho veureu, de novel·la gràfica, perquè creiem que la novel·la gràfica també mostrava molt bé tota aquesta realitat, potser des de la ficció, però... aquesta cel·la, hi ha l'última que té material dins en aquest bloc, o material com a mínim en plafons, etc., és la de la solidaritat. Les xarxes que es van teixir de solidaritat amb els presos i preses, jo he d'afegir que crec que més presos que empreses, van ser realment importants, no? Aleshores, donar espai i traçar també el relat comptant amb aquestes xarxes de solidaritat resultava imprescindible. El que trobareu també aquí dins és una multicopista amb la que es feien octavetes en sèrie i ha estat cedida per la Fundació Cipriano García, l'Arxiu Històric de Comissions Obreres de Catalunya. Ahí el mismo cliché que había, ¿eh? No lo hemos tocado. No sé. Aquesta cel·la, com dic, és l'inici d'aquest procés repressiu, era el moment de la detenció. Trobem una obra d'art bordada per Blanca Serrano. Ella ha situat els espais, però sobretot més coneguts, de la repressió, de la detenció, de la tortura, de l'empresonament en un llençol. Per altra banda, escoltareu de fons una càpsula sonora. Aquesta càpsula sonora explica i sonen testimonis de persones que van ser detingudes i expliquen justament el moment de la seva detenció, on es trobaven, què estaven fent, a què estaven vinculats, etc.
I fotografies també de l'arxiu històric de comissions obreres, on apareix, en aquest cas no seria exactament la detenció, sinó després d'haver estat detinguts, el trasllat cap al Tribunal d'Orden Público. ¿Era Tito Márquez? Sí, Tito Márquez. La detención de Tito Márquez. Sí. I con la Nati Camacho no estava fa poc. Exacte. I sí, aquest, sí. És que me lo passo. Aquesta són la fotografia de la fitxa policial de la Nati Camacho. Mira, ¿y el Cipri dónde está? El Cipri, sí. Cipri, sí, sí. Sí, sí, sí. El Cipri i el Tito. Se ve la, però la fuente era autèntica, esta fuente. També volíem posar rostres. Creiem que era de justícia posar els rostres. I aquí els tenim, doncs, a la catifa de baix, que es pot trepitjar i té el sentit que es pugui trepitjar, estan les fotografies de molts dels perpetradors d'aquestes tortures, dels responsables de les tortures que els activistes van patir, per exemple, aquí a Barcelona, a Via Laietana, i al final del tot tenim un plafó, és una foto fixa dels policies de la Brigada Politico-Social entre el 73 i el 74 a Via Laietana. Tots sabem, doncs, què passava, per exemple, com deia, a Via Laietana, que era la qüestió de la tortura. Com us deia, hem utilitzat en certes ocasions el recurs de la novel·la gràfica. En aquest cas, ens van cedir la novel·la gràfica, Pepe Gálvez ens va cedir la novel·la gràfica de Miguel Núñez, i consideràvem, doncs, que hi havia unes pàgines que, sense voler caure en absolut amb el una mica el morbo, etcètera, fotografies, no?, les que tots coneixem de Tellez, d'Arangó, etcètera, no volíem caure en això, però aquesta novel·la gràfica, així com l'informe de la tortura OI, que data de principis dels 80 i és anònim, explicava molt bé què era això de la tortura, i l'ambientació de la cel·la, doncs, amb la cadira, el flexo i les manilles. Una altra part d'aquest procés era l'arribada i l'estada dins de la presó, i el que aquí trobeu és primer un poema de Marcos Ana on parla d'aquest moment, no?, on senyala la qüestió del patio. El Carles Vallejo, per exemple, ens parlava molt de què es feia dins del pati, i aquí, doncs, els plafons intenten parlar una mica d'aquesta rutina, no?, dels horaris, de l'alimentació, i per altra banda, just davant, teniu un audiovisual que completa molt bé tota la informació a través dels testimonis de dones que van passar per Trinitat Vella i homes que van passar per la Model, i que venen a explicar ja no només el que els arxius ens parlen, no?, els arxius ens diuen aquest era l'horari i aquest era el menjar, però no ens parlen de les sensacions, les experiències, les vivències dins de la presó, l'organització interna dels propis presos dins de la presó per sobreviure en aquest sistema que els pretén fer sucumbir d'alguna manera, no? L'última part del procés, una de les parts finals del procés, era l'arribada al top, no?, davant d'aquests servidors del top, davant d'aquests jutges. I el que trobeu dins és un corpòrio que està inspirat, doncs, amb aquesta visió del top, la visió que tenia l'acusat, no? A la part, diguem, de la taula dels jutges veureu una breu biografia dels tres presidents del top. Algun d'ells, jo crec que això també és important, algun d'ells arriba aquí com a premi després de passar per Vagos i Maleantes, que això també és curiós. Val? Aquesta era com el retiro espiritual, no?, per alguns jutges del top. Al final també teniu un plafó que complementa tots els noms de qui formen part del top, i com a objectes teniu unes medalles reals d'un jutge cedides per Isabel Alonso Dávila, que forma part, doncs, de l'Associació de Persones Expreses Polítiques. Aquesta cel·la és una mica el moment que hem volgut deixar després de recórrer tot aquest camí de la repressió per les veus d'aquests activistes, doncs, que passen per tot aquest procés, i just aquí, dels carrers a les cel·les, expliquen tota aquesta experiència des de la detenció fins al judici del top, el seu alliberament, però també a vegades el seu exili, qüestió que també creiem que havíem de reconèixer perquè també era un altre d'aquests camins de la repressió. Per altra banda, trobareu un plafó on apareixen els
diria que són 1.400 noms d'advocades i advocats defensors. I una toga, que en aquest cas ja és una toga de jutgessa, però que pretén fer un homenatge exacte a aquests advocats i advocades defensores que després en democràcia acaben sent jutges, com és el cas doncs, de Sanció Soler, de Manuela Carmena, etc. De la Sanció Soler. Ya de jueza, ¿eh? Pero de jueza democrática, no de la... L'exposició parla de la qüestió d'activistes represaliats pel TOP, Tribunal d'Orden Público, Justícia en principi civil, però no hem de negar que en aquell moment també convivia amb la justícia militar. I la justícia militar durant aquest temps també va dur a terme execucions. I aleshores aquesta convivència havia de quedar relatada en aquesta exposició. Hem agafat tres casos. Hem agafat Julián Grimau, no és exactament del període del TOP, però sí que és una de les causes del naixement del TOP. Després tenim Salvador Puig Antic i Chiqui, i els altres executats. És molt sobri aquesta cel·la, no hem volgut de nou caure en cap mena de morbositat o no, en absolut. No volíem posar una cadira. No. Esta celda presenta, un poco subiendo, ¿no?, en el escalafón de responsabilidades de esta represión, presenta los gobiernos de Franco que estuvieron en el periodo en el que existió el Tribunal de Orden Público. Y al final, como atrezzo, hay una banderita franquista rota, que también creíamos que era, bueno, tenía también su tema. Bueno, yo, aquesta... No necessita gaire explicació. Franco tancat en una cel·la, creiem que era un poc una llicència poètica que no podíem permetir. I l'autor és Eugenio Merino. Ell va exposar ja una obra d'art similar a Arco i aquesta ens l'ha cedit. És justícia poètica que sigui el cap de la dictadura. És el cap, exacte. És que no és com... No és ni ell. És el cap, eh? És el que posa la nevera. Acabàvem el cap de Franco, creiem que era quelcom força desagradable. Per tant, vam decidir que totes aquestes veus d'aquestes persones justifiquessin el fet o ens expliquessin si havia valgut la pena. Que aquí teniu doncs, la pregunta, que és una mica la idea d'aquest debat públic, de la reflexió, no? Ha valgut la pena? Per tant, aquests testimonis ens expliquen les seves experiències des d'una mirada molt positiva, des d'una mirada de reconeixement de la seva lluita, anys més enllà, no? de quan ho van fer, i bueno, creiem que era una molt bona manera d'acabar l'exposició saltant una mica del cap de Franco cap a aquesta construcció de l'alternativa democràtica en la veu dels propis testimonis. I és una pregunta que no ens la fem nosaltres, sinó ens la fan els alumnes quan anem als instituts. Curiosament, quasi bé tots acaben que et pregunten, ha valido la pena? Ha valgut la pena? I aquí entra el nostre diàleg amb ells. I aquí l'únic que trobareu és un audiovisual, però és un audiovisual realment molt potent. Visita lliure són divendres, dissabte i diumenge. Ah, vale. Però divendres a la tarda, dissabte matí i tarda i diumenge al matí. I l'altre són hores convingudes. Em dic Pepe Gálvez Miguel i sóc una de les 9.146 persones que van ser processades per al Tribunal d'Ordre Públic de la dictadura franquista per lluitar per la llibertat. Em dic Montse Milastrada, vaig néixer el 27 de gener de 1945 i quan va morir el Franco tenia 30 anys. Per tant, sóc de la generació top. Em dic Dolors Folch, vaig néixer el 4 de juliol de 1941, per tant, quan va morir Franco tenia 34 anys i vaig enganxar el començament, els judicis eren amb judici militar, amb consells de guerra, però afortunadament nosaltres ens va tocar el tercer judici del TOP i per tant allò va ser millor que no pas l'anterior. Soc Roser Rius i Camps, vaig néixer a Barcelona el 17 de maig de 1947. Tenia 28 anys quan Franco va morir, formo part de la generació
Tribunal d'Ordre Públic, top. Soc Andreu Nebot Mula, vaig néixer el 30 d'octubre del 48 i a la mort de la Franco tenia 27 anys. Per tant, soc de la generació del Tribunal d'Ordre Públic, vaig lluitar contra la dictadura i per les llibertats democràtiques des del moviment estudiantil i dels barris, també. Jo soc Carlota Falgueres i Marçal. Vaig néixer l'any 1950, per tant, quan es va morir Franco, tenia 25 anys i, com a conseqüència, soc de la generació top. Bé, soc de la generació top perquè, a més, vaig passar pel top dues vegades. Me llamo Antonio Rodríguez Avellaneda, nací en Motril, provincia de Granada, el día 13 de agosto de 1943, el mismo día que nació Fidel Castro. Yo tenía 32 años el día 20 de noviembre de 1975 cuando falleció el dictador. Y lo celebré de la mejor manera posible, obviamente. Soc la Isabel Alonso d'Àvila. Vaig néixer el 23 de novembre de 1953 a Salamanca. Per tant, tenia 20 anys quan va morir el dictador Francisco Franco el 20 de novembre de 1975. Per tant, soc de la generació top. Soc la Conchita Sánchez Medina. Tenia 21 anys quan va morir Franco, soc generació top i vaig ser detenida el 1974 amb 20 anys. Jo soc treballadora social i no vaig començar a treballar en treball social perquè per mi era molt més ric el que m'aportava tota la lluita obrera, tota la formació que vam fer de comissions, tot el que vaig aprendre senzillament, no? Vull dir, era el que em podia donar una professió que encara no hi havia començat, no? La veritat és que va ser una època molt dura, evidentment, vull dir, però d'altra banda, què et diré jo, també molt gratificant, perquè lluitàvem amb un objectiu, que era enderrocar el règim. No, aquí no anàvem únicament a guanyar 50 pessetes més en aquella època i aconseguir millors condicions, que també, perquè feien falta, però sobretot sabíem que tot aquest moviment que s'anava extenent i que cada vegada érem més, representava fer trontollar allò que ens oprimia de tal manera, no? No, que arrepentir-nos en absolut. Jo era del PSUC i militàvem fonamentalment, érem tres coses fonamentalment. Érem catalanistes, marxistes i fonamentalment antifranquistes, el qual detestàvem amb tota la nostra força. Ell i el seu règim i els seus adlàters. Vaig mantenir el meu compromís, o sigui, nosaltres érem gent compromesa política i socialment. He treballat pel meu poble i el meu barri, per les condicions de vida, millorar les condicions de vida de la gent, he continuat fent-ho, en Bandera Roja i en el SUC. Em sento orgullosa d'haver format part d'aquesta generació. Hem lluitat per les llibertats i la democràcia d'aquest país, que m'estimo com el meu, tot i que jo sóc una arribada, perquè jo vaig arribar a Catalunya a l'any 71, al desembre del 71. Lluitàvem perquè ja ens suportava la dictadura. No hi havia cap tipus de llibertat de res, d'associació, de propaganda, d'expressió. De les dones especialment teníem una càrrega molt més gran encara que els homes. Per exemple, les dones no podien decidir la seva vida fins als 25 anys. Bé, jo era jove quan vaig implicar-me amb la lluita antifranquista i no érem massa conscients de les conseqüències. És com una mena d'implicació gradual fins a arribar a tenir responsabilitats importants. Però la pròpia joventut no et fa pensar, o jo no pensava llavors, en el que em podia significar. Sabia que podies anar a la presó, podien anar a la brigada política i social, els interrogatoris. Mai m'hagués imaginat la tortura com la van exercir. Potser hi ha una banda, una certa inconsciència de la joventut,
i d'altra banda és implicació contra les injustícies. I això va venir per la meva família, la transmissió de valors. Jo vaig veure amb la meva família el que va ser, perquè no va imparar el silenci, com altres famílies. Em van explicar el meu pare, doncs, que va estar a la guerra, que va estar condemnat a mort, que va estar a les presons, perseguit, i tot per defensar la república legalment constituïda. Això a mi em va deixar petjada, i també des de part de la meva mare, doncs, em va explicar la terrible situació dels bombardejos al barri del Poble Nou. Era una nena petita i ens ho explicava, la terrible experiència. Llavors, clar, tot això em va impregnar valors d'estar envoltat d'una societat absolutament injusta i que calia fer alguna cosa. Llavors, primer comences a fer coses menys transcendents, com anar amb els grups d'esplai, a fer xerrades, fer cinefòrums, però clar, en el moment que entro a treballar a la SEAT, això ja són paraules majors, perquè era l'empresa model del règim amb un sistema de control brutal i una, diguem, una estructura repressiva brutal, perquè tenien molta por de la conflictivitat social o laboral a la SEAT. I per això vam estar molt perseguits per la Brigada Política Social. Jo luché contra la dictadura a partir del momento en que, trabajando por primera vez en un almacén de calzado con 14 años, adquirí conciencia de clase. Conciencia de clase porque ni te aseguraban ni te pagaban. Es decir, tú estabas allí en el almacén de calzado arreglando zapatos para llevarlos a las diferentes tiendas, pero de cobrar nada. Y aquello, y el escuchar la pirenaica, que yo ya empezaba mucho tiempo a escucharla, cuando la guerra de Vietnam, los diferentes conflictos que aparecían por lugares del mundo, las lecturas que caían en nuestras manos, me propusieron a último del año 60 ingresar en el Partido Comunista de España y no me lo pensé dos veces, ni consulté con nadie. Entré en el Partido Comunista aún sabiendo los riesgos que eso suponía. Ya el que me pidió, el que me propuso entrar, ya me dijo que eso era muy peligroso. Y como a mí me ha gustado siempre el riesgo, me han gustado mucho las aventuras, no lo dudé. Lluitàvem per derrocar la dictadura i teníem l'esperança que després de la dictadura també poguéssim avançar en la lluita contra el capitalisme. Tot era per la llibertat, perquè no passés el que havia passat, perquè quan arribaves i veies totes les presons plenes de gent, doncs t'esgarrifaves perquè pensaves aquí i pot passar qualsevol cosa, no? Les causes per les quals són fàcils d'explicar, vull dir, l'Espanya o la Catalunya del 72 era molt, molt, molt grisa i qualsevol persona amb una mica de cultura i amb una mica de sensibilitat veia que allò era una cosa que teníem que enderrocar. Potser també la meva generació va ser l'última que ens pensàvem que la revolució era possible. I per tant, d'alguna manera, pues, si venia la policia, pues, ens defeníem i era una mica, bueno, potser una postura més intransigent que d'altres que hi havia dintre del moviment antifranquista. Però bàsicament, i el que ens unia a tots era la lluita contra la dictadura. No, no, que arrepentir-nos en absolut. A més, el meu home no hi va estar una vegada, ni va estar dues vegades a la presó, i inclús quan era menor d'edat, perquè l'havien agafat amb una manifestació i el van posar amb els comuns perquè era petit per anar amb els polítics, diguéssim, no? Però no, no, al contrari, vull dir, nosaltres seguíem lluitant, però no nosaltres, tota la colla. Jo no conec ningú que hagués dit aquí plego, eh? Vull dir... Bueno, porque no todo el mundo era capaz de... El miedo es el miedo, sí. Entre otras cosas, ¿qué se consigue con la represión? Atemorizar a la gente, aterrorizarla, para que no se muevan, por muy cabreado que tuviera. Ah, sí, pero es que... Tú tienes que decir, si no se mueve nadie, no se avanza. Lo poco o lo mucho que tenemos, y esto yo se lo digo a toda la gente, ha sido gracias al esfuerzo de mucha gente que han, y que permanecen ahí, per los siglos de los siglos, en el anonimato. Hi havia aquí encara
bueno, tenia resistències i encara vam tenir que resistir amb molta força per aconseguir finalment el producte de la lluita, va ser Rashid, no? Aconseguir viure en democràcia. Per això ara, quan a vegades hi ha gent que, no, que no veu, o que no veu, o que no valora, o que simplement, bueno, és quelcom que és com natural, no? Jo sempre penso, mare meva, les daria una setmanita allà, només una setmanita, no? Ara, retrospectivament, penses, si haguessis sabut les conseqüències o haguessis fet, no ho sé. Des de llavors no érem herois, vull dir que no hi ha herois, és persones que creuen en fer alguna cosa, que ve una situació injusta i procurem fer alguna cosa. Sí que eren herois els de la postguerra, amb totes les condemnes a mort, les maquis, les guerrilles. Nosaltres les conseqüències van ser tortures, privacions de llibertat, presons i exilis, que, bueno, déu-n'hi-do, eh? Però no em sabria plantejar si davant les conseqüències del que vaig fer ho has fet o no, però crec que a més és una pregunta inútil. Ho vaig fer i crec que ho vaig fer bé i en sóc, diguem, orgullós d'haver-ho fet. Vull dir que haver contribuït a la lluita per les llibertats per mi és un valor i és el que pretenc que sigui una referència a les noves generacions, que sàpiguen que no ens van regalar res, que tot el que tenim va ser fruit de lluites, conquestes, sacrificis i, per tant, hem d'estar amatents perquè no anem enrere. I aquest jo crec que és el missatge principal, i dir que sí, que va valdre la pena, ha valgut la pena, i realment crec que la majoria de persones que vam lluitar en el tardofranquisme som, diguem, veiem que va valdre la pena.